Bé, també hi ha altres pregs o preguntes relacionades sobre aquest tema, aleshores és convenient contestar-ho tot al mateix temps. Jo crec que no sé per què estem obviant una part ampla de lo que és la informació i de lo que ha sigut tot el procés per a arribar a aquest punt. Tot això comença l'any 2012. L'any 2012 l'Ajuntament de Tavernes va iniciar un treball, un estudi, una proposta del Pla de Mobilitat Urbana Sostenible en el qual es van fer innumerables estudis, treball, assessorament, enquestes, participació ciutadana, taules de mobilitat. Es van fer 31 taules de mobilitat en Tavernes de la Valldigna, parlant sobre infinitat de temes de mobilitat urbana sostenible. I això va desembocar en un document, en un pla de mobilitat urbana sostenible que va ser premiat per la Fundació Conama per la participació pública que va tindre. Aleshores, quan així es llança així tan alegrement, no s'ha fet participació, no s'ha demanat opinió, això és totalment fals. Així s'ha fet un procediment que ha sigut fins i tot premiat per la Fundació Conama, per el seu treball i la seva participació. Després s'està qüestionant qualsevol actuació que s'està fent en base o seguint les directrius que va marcar el Pla de Mobilitat Urbana Sostenible, que van marcar les taules de mobilitat i que han marcat altres actuacions conforme han sigut el Placement Week que van fer farà escassos mesos en el braç treballador, en el qual van vindre 30 arquitectes i especialistes en urbanisme de tot el món hacia Tavernes i van aportar idees, solucions per a treballar en un nou concepte de ciutat. Estem treballant en un concepte de ciutat més modern, de futur, enfocat en el que marquen les directrius europees i mundials per a la sostenibilitat, per a donar prioritat al vianant, per a intentar canviar els hàbits dels ciutadans i fer que els hàbits siguin més saludables, que no sigui necessari per anar al carrer del costat a agafar un vehicle amb consum de combustible fòssil i buscar mobilitat i altres usos com pugui ser anar a peu, anar en bicicleta o anar amb altres mitjans de transport més saludables i més sostenibles. I aquesta és la intencionalitat i l'objectiu. Hi ha estudis i informes fets per diferents departaments, bé siga la secció tècnica, bé siga la policia, en els quals es diu que els canvis proposats són molt positius per a Tavernes i per això estem implantant-los. La paraula. Bé, una puntualització final sobre el que estava dient. M'agradaria també saber la posició de la resta de grups sobre el tema de la peatonalització i també sobre com esperem implantar aquestes mesures de millora de la mobilitat urbana sostenible i quines propostes tenen la resta de grups municipals per a millorar la vida i la sostenibilitat del transport en la ciutat de Tavernes.